Per aquesta sala hi passen unes 120 persones a la setmana. Busquen en els diaris i per internet les ofertes de treball que s'adecuin més a les seves preferències. El Club de Feina, que depèn del Servei de Formació i Ocupació de l'Ajuntament de Cardedeu, posa els recursos necessaris per a les persones que busquen feina i recullen les ofertes directes de les empreses que necessiten incorporar treballadors. Empreses, entitats o associacions o qualsevol persona que necessiti incorporar treballadors s'adrecen directament a nosaltres i aleshores nosaltres fem la intermediació laboral a través de la borsa de treball. Home, aquí ho tens més preparat. Jo, per exemple, a casa ara mateix no tinc un ordenador però no tinc internet, amb la qual cosa aquí em dona la possibilitat de per l'ordenador ir mirant coses. A causa de l'augment de la demanda s'ha ampliat el servei amb l'ajut de la Diputació de Barcelona. A més dels dilluns, els dijous i els divendres, també obren ara els dimarts a la tarda i també disposen d'una nova tècnica. Per aquí passen unes 40 persones diàriament. Aquest increment de la demanda del servei ha anat lligat durant aquest últim any a la davallada d'ofertes de treball. S'ha notat molt l'increment de persones que venen aquí al servei i s'ha notat molt la baixada d'ofertes. Abans podia estar gestionant al voltant de 12 a 15 ofertes, ara estic gestionant al voltant de 6 a 7, o sigui el 50% menys. Però cada setmana m'arriba una oferta com a mínim nova. La qual cosa és, bueno, una miqueta també esperançadora, no? La confiança i l'esperança són precisament el que fa que aquestes persones vinguin un o dos dies a la setmana per trobar una nova oportunitat.